Esta és una història de l'edat mitjana, d'una ciutat poderosa i molt important. Tenia un gran castell i una muralla que cap dels seus enemics pogué derrocar. I al castell vivia un rei, els cavallers estaven amb ell. Eren valents i lluitaven molt bé, defensarien sempre el seu rei. I mentre els camperols plantaven llavors, els monjos copiaven còdecs per així llegir. També hi havia un mercat amb molts artesans i músics que sempre feien la gent gaudir. I al castell vivia un rei, els cavallers estaven amb ell. Eren valents i lluitaven molt bé, defensarien sempre el seu rei.